Bon dia, macos. Doncs ja veieu, estem a la nostra petita fàbrica de mermelades. Us en recordeu que fa un temps us vàrem parlar de que estaven començant un nou projecte de cultius, de fruita petita i de productes de la horta per a una elaboració posterior de mermelades. Doncs ara, per fi, ja estem en la nostra petita fàbrica de mermelades. Avui veieu que estem fent, veureu que estem fent dos coses. Una, preparar fruita per demà, en aquest cas taronja, per fer mermelada de taronja, i posteriorment en la sala d'envasat i cocció veure que estem fent mermelada de fruita del bosc. Ja ho veurem després. Us volem ensenyar una mica quin és el procés que utilitzem per fer la mermelada de taronja dolça. En el nostre cas, nosaltres fem aquesta mermelada amb el suc de la taronja i la pell de la taronja. Per fer-ho, el primer que hem d'aconseguir és que les taronges estiguin molt netes, que és el que estan fent els companys en les piques de rentat, i posteriorment traiem la pell, com veieu amb aquest petit estri, que ens permet treure una part molt petita de la pell. Part petita que posteriorment després l'escaldarem per incorporar-la a la mermelada. Una vegada està fet això, els altres companys l'obriran per al mig per treure les parts blanques, i els següents companys el que faran serà el suc que demà utilitzarem per fer aquesta mermelada. Doncs ara, si us sembla, passarem ja a la zona de cocció on veurem com estem preparant avui la fruita del bosc. Bueno, doncs ja veieu, ara estem a la zona de cocció de les mermelades. Com podeu veure, el nostre sistema és un sistema absolutament artesanal. Estem fent les mermelades en cassoles, com es feia tradicionalment, com ho feien les nostres àvies. Cada unitat cassola és una unitat de producció. Ens sortiran al final, depèn del producte, però sobre uns 20 quilos de mermelada per cassola, que posteriorment ja veureu que les posarem en la màquina d'envasat per procedir a l'envasat automàtic. Avui estem fent mermelada de fruites del bosc. Nosaltres tenim cultius a casa nostra d'aquestes fruites, maduixa, nabius i llerts, i durant tot l'estiu anem recollint aquesta fruita que després congelem i posteriorment la utilitzem durant tot l'any. Us presento el Manel, que és el nostre col·laborador de cuina principal, diguéssim. És un home que jo crec que disfruta de la seva labor de cuina. Bé, doncs ja està. Després ja veureu com estem envasant el producte. Bueno, ja heu vist com hem posat la melmelada al tanc pulmó, que és el que ens permet anar nodrint la màquina envasadora per anar a omplir els potets. Com veieu, aquesta màquina és totalment automàtica. El que fa és agafar els pots buits, els renta, els bufa, posteriorment els omplirà i els taparà, de forma que al final el que tindrem seran els potets ja plens, als quals només els falta refredar-se i anar-se a posar l'etiqueta i el lot de caducitat, que això ho veurem en la sala d'etiquetatge. Bueno, ara estem a la sala d'etiquetatge, on fem molts processos. Aquests companys estan preparant les fundes de paper, que són les peces que fan d'envellidor en els pots de mermelada grossos. Veure després en els pots, que quedarà així posat, amb una gometa. Té l'imaca, vés fent. Després, una altra cosa que es fa també és posar les etiquetes als pots. Avui estan posant les etiquetes de la mermelada de maduixa que vàrem fer ahir. I aprofitem la benentesa per posar l'etiqueta i posar també el lot de caducitat, que ens permetrà tenir el lot del dia i el producte totalment identificat en el mercat. I una vegada ja estan tots preparats, petits, grossos, diferents formats, el que al final tenim és això, que són els nostres productes. Nosaltres, en principi, el que ens agrada treballar és amb el concepte dels maridatges. Els maridatges no volen dir una altra cosa que és fer agrupacions de mermelades
per utilitzar-les per determinats fins. O sigui, no només una mermelada serveix doncs, per als esmorzars, sinó que també pot servir per acompanyar formatges, o per acompanyar carns, o pastes, o arrossos. El concepte és aquest, fer diferents agrupacions i en diferents formats. Tot i que totes les mermelades que fem també les fem en el format individual. De forma que si una persona, doncs, hi ha una mermelada d'una agrupació que li agrada moltíssim, també té la possibilitat en el mercat de trobar-la en el format individual. Doncs aquesta és la feina que estem fent. Esperem que dintre de poc temps doncs, puguem tornar a veure'ns i explicar-vos nous projectes. Doncs vinga, macos, fins molt aviat.